Bon dia, és 8 d'abril, són les 3:10 de la tarda. Ahir us parlava de la salut de les persones afectades a Sant Feliu. Avui tenim ocasió de parlar amb una de les persones que ha tingut l'alta recentment i té un missatge molt clar per dir-nos a tots. Escoltem-lo. Firmo, com estàs? El primer de Hola, tot. senyor alcalde, bon dia. Bé, millor, només el fet d'estar a casa ja aixeca els ànims. Així i tot tinc que dir que tots els sanitaris m'han cuidat com. Són meravellosos, és el millor que tenim. Però bueno, casa és casa, que sí? Escolta, el que estem és molt contents de poder parlar amb tu, de que estiguis Gràcies. entre nosaltres i sàpigues que ens has fet patir a tots molts dies, eh? Gràcies, moltes gràcies, senyor alcalde. Quants Gràcies. dies has estat a l'hospital? Un dia a Palamós, em van portar després a la UCI a Girona, que és una setmana que no me'n recordo de res, com si m'hagués perdut de la meva vida. Vaig guanyar el coronavirus i després ja em van tornar a Palamós, que he estat 10 dies més per acabar de posar-me bé. I ara a casa confinat, 14 dies. Recuperant-te, eh? Perdó? Ara recuperant-te, no? Descansar, Sí, recuperar-te. Sí, però casa és diferent. Tens el teu llit, la teva taula, la teva dutxa, les teves coses, els teus llibres, és diferent. Però bueno, és qüestió de temps, em va dir la doctora. Escolta, Sí. el primer ja saps, això, que estiguis bé, que parlar amb tu ara és un plaer, perquè la veritat és que tenim alguns altres ciutadans que també encara estan en el procés que tu ja has Sí. superat i que Sí. sé que ho has passat, tu i la teva família ho heu passat uns dies malament, eh? La veritat és Sí. que... La veritat és que sí. Sí. Procés Aprens moltes coses per això. Veus la vida diferent quan te'n surtes. Sí, no? Hombre, les prioritats canvien. Ja. Sí. Això és important. Escolta, Satsa, intento fer un vídeo diari i els explico a la gent les mesures que es van prenent i a vegades algú m'envia per missatges que em faig pesat de que el confinament encara no s'ha aixecat. Tu què n'hauries de dir a aquesta gent que es vol saltar el confinament? Ostres, que no siguin egoistes. Si jo em quedo a casa és per protegir-te tu. Fes tu el mateix. Tens que ser solidari. Si el futur està aquí mateix, home, això ja està passant. Que aguantin. Que aguantin una mica més, eh? Que aguantin una mica i ja està, sí. Ara, si són tan egoistes i ignorants que no volen fer-ho, doncs no sé. Bueno, després saps què ens passa ara? Que a vegades les mesures que hem hagut de prendre no són compreses per tothom, saps? Sí. I, bueno, és que al final l'objectiu que jo sempre he dit és que el que estem fent és mirar de que a Sant Feliu volem 0 contagis. Volem que no perdre cap ciutadà, que tots estigueu aquí amb nosaltres, saps? I que poder parlar amb tu avui em sento un privilegiat, eh? Per això, i t'agraeixo que vulguis compartir-ho amb tothom, perquè això també és important. Ha sigut un plaer. Qualsevol cosa que vulgueu, jo estaré aquí, a casa. No penso sortir aquests dies. Firmo, recupera't. Tens l'ànim i la força de tothom, t'ho dic de veritat, eh? De tota la ciutat, eh? Tots. Ja veuràs, fins que no tornin tots els que tenim fora, no pararem. Moltíssimes gràcies, en Feliu. Merci. Gràcies, Firmo. Fins ara. Vinga, a reveure. No sigueu egoistes, siguem tots solidaris. Mantinguem el confinament en aquests moments, que sé que el cansanci arriba, però el risc de contagi encara és alt. Siguem solidaris quedant-nos tots a casa. Fins demà.